A continuació us anem a explicar qui és Florence. Florence va néixer a 12 de maig i volia ser infermera. Va salvar moltes vides. I va estudiar mates i va sortir en els diaris. Va crear un diagrama de la grossa. Va anar a la guerra i va cuidar malalts. També va donar roba als soldats. Va ser les primeres infermeres. Gràcies al diagrama podia salvar unes quantes persones. Va ser famosa. Va ser famosa. A les nits agarrava una linterna i anava a veure els malalts. Visca Florence! Visca! Desde